Soc d'en Nobon, una illa guineana, al mig de l'oceà Atlàntic. Vaig aprendre el castellà quan era petit. El castellà és la llengua oficial de Guinea Equatorial. Em feia molta por l'escola. Els mestres tenien unes cordes per pegar-nos, que els feien uns nusos i les lligaven a uns pals. A més, hi havia moltes paraules que jo no entenia. Chino, jaula, foca, amapola, burro, chino, jaula, amapola. Anaí! Si no ho feien i miraven dins l'aigua, veurien com el rei del mar recollia les ofrenes i aleshores aquest se'ls enduria a les profunditats, al seu regne, on moririen ofegats, perquè els homes d'en Nobon no sabem nedar sota l'aigua.